Hola, benvinguts una setmana més a Auditori Atac 12, el programa que us porta tota la informació cultural, o quasi tota, del Camp de Tarragona. Començarem amb música, continuarem amb art i després teatre. Anem al sumari i comencem tot seguit. No marxeu! Avui a Auditori entrevistem la directora de la Jove Orquestra Catalana d'Instruments Tradicionals. Coneixem la nova proposta de la companyia de teatre tarragonina Nascuts de Peu en Terra. Passegem per una exposició de pintors amateurs de Torredembarra i visitem la mostra antològica Nagelspack a Montblanc. Bé, doncs avui l'entrevista també va de música. Som a l'Escola Municipal de Música de Tarragona i ens acompanya la Roser Oliver, impulsora de la Jove Orquestra Catalana d'Instruments Tradicionals. I per saber què és aquesta nova orquestra que neix aquí al Camp de Tarragona, doncs per això ho hem convidat, perquè ens ho expliqui. Hola, Roser. Hola. Gràcies per obrir-nos les portes de l'escola i per atendre'ns. Escolta'm, com sorgeix la idea de muntar una orquestra amb instruments tradicionals? Bé, la idea sorgeix de que l'aula d'aquí, de l'Escola de Música, ja fa 7 anys que funcionem, i durant aquests 7 anys, durant les festes i durant el curs de l'any, els alumnes, part del seu format de formació, també el fan al carrer amb els mestres, i surten amb les formacions tradicionals, tres quartans, mitja cobles, grallers, ministrils, i aleshores vam veure que era el moment d'ampliar-ho, d'intentar fer una cosa innovadora que no existeix a Catalunya, que existeix en algun lloc, en algun lloc d'Europa, però que havíem de comptar amb altres escoles a nivell de país. Aleshores, hi ha molt poques escoles de música que utilitzin el mateix format com nosaltres, i llavors vam connectar amb elles, es vam convidar i vam crear aquesta Jove Orquestra. Això m'imagino que si es fa ara, vull dir que fa anys enrere no s'hauria pogut fer, perquè no hi havia aquesta efervescència d'estudiants que a l'hora d'aprendre música triessin un instrument musical. Generalment, almenys la meva generació, anàvem al conservatori, agafaves piano, o violí, o guitarra, però de 10 anys cap aquí, no? Trobo que hi ha una efervescència. Sí, sí. Sense això no hagués sigut possible. No. A més, l'orquestra aquesta, els que hi participaven, pensa que hi havia nens de 9 anys que fan el grau elemental fins de 26 anys que estan a l'ESMUC. Hi havia molta gent barrejada i tots estudiants. Sí que a nivell de país tot és molt lent, o de les escoles de música, però bueno, de mica en mica, avui en dia es pot estudiar un instrument tradicional com Déu mana. Explica'ns això que deies ara una mica. Qui composa? Quins són els membres d'aquesta orquestra? Quin tipus des de quines edats, de quins cursos? Dius que hi ha gent que ja està a l'ESMUC i gent que comença. Per tant, hi deu haver gent que dona classes i gent que emprèn, no? Evidentment. La paraula jove no entraria dintre els nens de 9 anys, però... Jove, sí. La formació. La formació. Però no els que la componen, no necessàriament. Ah, no, els que també la componen, sí. També. Una cosa és que volíem fer l'orquestra, orquestra d'instruments tradicionals, però llavors no tenim alumnes adults, no? Aleshores ho vam voler obrir, vam dir fem la jove, i així de 15 anys potser ja hi haurà l'orquestra catalana. Doncs la composen nens jovenets de diferents escoles i fins, bueno, això, gent de l'ESMUC, que hi havia inclús un que ja ha acabat, que es dedica, que també és professor, però entrava dintre a l'edat, no? Fins a 26 anys. Sí. Llavors hi havia, amb l'apartat de Cobla, han vingut de l'Escola de Música de Solsona, d'Olesa... Sí, a part del Camp de Tarragona hi ha gent de tot el país. Sí. Zona de Lleida, Girona... Hi ha hagut escoles com, per exemple, la Bisbal de l'Empordà, que jo s'hem volgut adherir, però els hi ha agafat molt just, però ells ja diuen que l'any que ve aquí volen participar. I llavors hi havia l'apartat dels alumnes que estudien violí, que tot que no és un instrument tradicional, s'inclou a vegades en formació. També s'ha fet servir, no? Formació. Exacte, sí. Parlem del repertori, perquè el Timor, una orquestra, el que fa és interpretar, i el repertori és importantíssim. No hi ha obres composades per una orquestra. Per tant, què heu fet amb aquesta primera...? Bé, el que era molt important era, i essencial, era agafar un compositor que conegués els instruments. Cosa que n'hi ha molt pocs. Ens trobem que són instruments amb molt poca tessitura, que poden fer molt poques notes i que, perquè soni bé, és molt dificultós.
Aleshores, tenim la sort del Conrad Sató, que viu a Tarragona i que ha participat en moltes coses de composicions, en formacions tradicionals, i li vam fer per encàrrec. Li vam encarregar de que l'obra tingués diferents nivells perquè poguessin executar els alumnes de diferents nivells, i sempre hem estat, al moment que ell composava, sempre ens anava ensenyant per veure si allò podia tocar o no es podia tocar, i evidentment, veient el perfil dels que ho tocarien. Vam triar la temàtica del Maragall, perquè era l'any Maragall, i vam veure doncs, que podria estar bé. O sigui, de moment hi ha una peça escrita per Conrad Sató, sí, que heu interpretat una vegada, tinc entès que va ser el 21 de maig passat, que estrenava l'orquestra i, per tant, la peça al Palau de Congressos de Tarragona. Sí. Com va anar l'experiència? Molt bé, va ser molta gent i, a part de que, bueno, vam tenir la sort que Tarragona ens va obrir el Palau, no? Perquè fer una cosa així, si no tens un espai, ja no cal pensar-s'ho. Molt bé, els alumnes molt contents, havien fet uns assajos previs, també al Palau, i bé, tota la gent que ha vingut de fora molt, molt contents, i això ha sigut una experiència pels nens superpositiva. Us han quedat ganes d'encomanar més obres a més compositors que puguin treballar amb aquest tipus de música? Perquè m'imagino que, clar, això voleu que tingui llarga vida, per tant, sí, sí, haureu d'encomanar més obres, no? Evidentment, sí, sí, ja estem pensant en diversos compositors, n'hi ha que ens ho han dit que tenen ganes de participar, i doncs al novembre tenir les músiques per poder-les enviar a les escoles perquè ho puguin treballar durant el curs i llavors doncs, al maig poder fer el concert, el segon concert. Roser, i per deixar de constància, hi ha alguna idea d'enregistrar-ho? Ja que és la primera vegada que podríem dir que és un experiment que ha funcionat, que hi ha una peça, un compositor que ha fet una cosa específica per això, hi ha la idea d'enregistrar-ho perquè en quedi constància discogràfic, vull dir, per tota la gent que ho pugui gaudir a casa, o sí, tampoc hi heu pensat? No, evidentment, això sí que s'hi ha pensat, ho tenim enregistrat directament del Palau, però no, evidentment, allò no es pot editar, però, a veure, falten molts diners. Aquest projecte ha sigut sense cap subvenció de ningú, diguéssim. Amb la bona voluntat dels músics. La bona voluntat de les escoles, dels pares i dels alumnes. Ara suposo que l'any que ve ja traurem... Tampoc ho hem demanat, vull dir... De manera que crec que per fer coses no cal anar a demanar. Per tant, quins foren els propers reptes a partir d'ara, doncs? O sigui, després de la ressaca de l'èxit, si mires el futur, dius què hem de fer? L'any que ve un altre concert, un altre compositor, una altra obra o...? Sí, sí, hem fet la valoració... No us aturareu, m'imagino, no? No, clar, no, això no. Teniu previst, com deies abans. Sí, sí. Hem fet una valoració de tot plegat, de com ha anat, doncs això, tal com he dit, ja tenim compositors que volen fer-ho, buscar director, i que doncs al setembre les escoles que s'hi vulguin afegir doncs ho diguin, i aleshores al novembre ja, o sigui, a començament d'any, els nens de les escoles que puguin treballar les músiques. Sí, sí, això fet segur ja. Doncs Roser Oliver, moltes gràcies per rebre'ns. I molta sort, espero que puguem, que hi hagi aviat un altre concert, i si hi ha un enregistrament, doncs fantàstic, perquè ho podrem sentir des de casa. Molt bé. Merci. Gràcies. Vostès no marxin, perquè encara queda més cultura. Aquí, a TAC 12. I ara coneixerem la nova producció del grup de teatre Nascuts de Peu en Terra. Es diu La ràbia que em fa. L'obra aquesta, que es diu La ràbia que em fas, és del Juli Disla. És un actor i dramaturg valencià. I és un noi molt jove, un noi que té uns 32 anys, crec que té. I bé, l'obra, com la triem? Doncs sempre fem el mateix, és anar a les biblioteques, anar mirant... Primer ens basem, bàsicament, en el número de personatges que surten, perquè és una companyia molt petita, i llavors busquem que ens vagi bé pel número de personatges. S'avança més que en els propis despatxos. Clar, la gent no pot evitar parlar de treball. Oh, a mi m'agrada parlar de treball fora de les obres. El que busquem sempre és que sigui comèdia, però que digui coses. I aquesta obra diu molta, molta cosa. O sigui, l'obra és... l'escenografia, ja ho veieu, és un lavabo, lavabo disseny, i es tracta dels lavabos d'un bar de copes
on tots els personatges són companys de feina d'una empresa. Han anat a sopar, un sopar que els hi fa l'empresa, i després hi ha uns quants que segueixen de copes, i és tot el que passa als lavabos. I clar, es podeu imaginar que passa de tot, perquè en un lavabo de nit, després d'un sopar, de beure i de tot, doncs, evidentment hi ha de tot. Doncs, qualsevol cosa que pugueu pensar, hi ha droga, hi ha sexe, hi ha de tot. I és clar, això ha sigut difícil, però està tractat molt bé, ja anunciem que és per adults, perquè ningú es pugui sentir ferit, però bueno, tampoc és tan fort, Estic molt calenta. Què? Que estic molt calenta. Em poso molt calenta als sopars d'empresa. Ronda els 30 anys, una secretària. I bé, bàsicament, com ens passa una mica a tots, que sempre volem allò que no tenim, i enveja a la seva companya una mica, no? Llavors sempre està desitjant el que l'altre té i el que ella no té. Bueno, busca una miqueta la felicitat ràpida, no? Diguéssim, no sé. I després el que està buscant és algú amb qui està aquella nit. Busca sexe ràpid i ja està. Es troba perfectament a la vida real, n'hi han moltíssimes. Jo vaig directament a la seva cremalla. És per trencar-li la cara, o què? És pesat. És imbècil. Sí, és que em poc la ràbia. Relaxa't. Ramon és un paio molt rabiós que treballa en una empresa així executiva de Barcelona i que el tio el que té molta ràbia d'un jefe allò, saps, el típic jefe coordinador que ningú vol i que tothom se l'ha de xupar, que és un inútil, un inepte, un incompetent i que mana per damunt de tu i no et toca més remei, que fins i tot a vegades et treu part del teu sou pels seus incentius, no? A més, és que res li funciona. No té dona, les nòvies que intenta buscar pues, tampoc li funcionen i la seva vida és com un desastre total. El lavabo per ell és un lloc una mica terapèutic, no? És un lloc on es plaia, on s'explica tot el que li passa. Té un amic seu, molt amic seu, que és el Samuel, que és una mica el seu confessor. I aprofita el lavabo per explicar-li com se sent, no? Doncs és una mica el confessionari dels seus sentiments. El Samuel, a nivell laboral, és una persona que està contenta amb el càrrec que ocupa, no té grans ambicions, no té suficient, és una persona que ha tingut moltes facilitats al llarg de la seva vida, és bastant conformista, però diguem que més aviat ell ha tingut una educació molt convencional, molt conservadora, ha viscut i ha estat sempre amb la mateixa dona, i realment en aquest moment està en un moment que diguem que potser per aquesta educació repressiva que ha tingut, doncs ell no s'atreveix a fer un pas més endavant, deixar la seva dona, tenir aventures amb altres dones. I bé, en aquesta obra doncs es veu una mica les repercussions d'això, no? La veritat que l'obra està increïble. Ho heu de veure perquè no s'ho podeu imaginar. Perquè que hi hagi sexe i no molesta, clar, jo no et puc donar pistes, no? Però penseu que la gent riurà contínuament, vull dir, i que després sortirà i dirà, carai, què passava, pobres, per què els hi passava això, per què fas una cosa que no vols fer, per què t'estimes a qui no t'has d'estimar, saps? Tot això que passa és la vida mateixa, no?, que és el que és el teatre. Jo tinc una merda de man que no és ni a man ni a res. Quedem per follar de tant en tant. Quedem per follar perquè no tenim una altra cosa per desfogar-nos. És una mica patètic. Ho passem bé, però és patètic. Torredembarra acull aquests dies l'exposició col·lectiva d'artistes del municipi. En aquesta segona edició de la mostra hi podem trobar diferents formes artístiques que passen, per exemple, des de l'escultura, la pintura, etc, etc. Anem a veure aquest reportatge i mirem a veure què han fet aquests artistes de Torredembarra. Esta exposició reúne artistes de aquí de Torredembarra, que asisten a clases en diferentes centros y asociaciones. Entonces, cada uno pues, ha puesto dos o tres cuadros y entonces la intención era reunir a los artistas de aquí de Torredembarra a todos los niveles. Obras deben haber unas 35 y normal, lo más corriente es casi óleo.
óleo sobre lienzo es lo que abunda más en esta exposición. Hay un poco de acuarela, pero muy poco. El óleo es la estrella de esta exposición. Bueno, aquí som una colla d'amics, sobretot, tots ens agrada l'art, i bueno, aquí es va fundar ja fa anys, som un grup de persones, unes 25 persones, i tenim unes classes que fem cada dimecres, si ho vol. Un gran professor tenim, que seria el senyor Ciuró, que ja és un reconegut dedicat per tot Europa, i ja està, fa exposicions, i tenim un bon ambient. Llavors, què fem? Doncs cada setmana, durant tot l'any, fem ja a nivell permanent unes classes que duren 2 hores, i el que fem és entrar en tant unes exposicions, tant a nivell local com també a projecció amb altres pobles. Llavors això ens ha donat, bueno, modestament, un nom al mateix temps, i sobretot és una redirecció que tenim entre tots plegats, connectem amb altres persones, i bueno, en principi som gent gran, tots tenim aquesta cosa, però no es descarta la possibilitat de buscar persones, ja, inclús nanos, en temps, persones mitjana d'edat, perquè això ja dic que molta gent, hi ha molta demanda, pregunta, però és clar, com totes les coses a la vida, té que haver-hi un mínim d'il·lusió, com les coses, perquè clar, si no li agrada la pintura, doncs hi haurà altres coses, les persones ja sabem. Però les persones que ho senten i tenen una mica de temps, doncs francament, és una cosa que enamora i sobretot enganxa, eh? Sobretot la meva il·lusió, que per gran que sigui, pels anys que tingui, la il·lusió per pintar hi és tota. I tot va començar a pintar, no a dibuixar. Dibuixar dibuixo des dels 8 o 9 anys. A pintar, com en l'empresa que treballava a Barcelona durant molts anys, va tancar. I al quedar a l'atur, d'això parlo ja molts anys, al quedar a l'atur, pues, vaig dir, sempre he tingut ganes de pintar l'oli. Vaig començar a pintar i tinc a casa uns quadres d'aquella època, de fa molts anys. Al vindre a jubilar-me i vindre aquí, molts anys després, a Torredembarra, vaig quedar a viure aquí, bueno, ens vam quedar, la meva dona i jo, a viure aquí, i vaig seguir pintant aquí amb els Ciurós, com ja he dit el meu company abans, que és el professor, i aquí estan part dels quadres, perquè aquí n'he pintat uns 60. Todas las mis cosas son cosas mías, digamos. Yo hago una fotografía o lo veo, no son copias de otras cosas. Por ejemplo, allí hay la playa de Torredembarra, que esto es una cosa, la luz aquí en el Mediterráneo es fantástico. Que yo pienso que esto me ha inspirado mucho. Esto también es la montaña con el Ruc. Ahora estoy haciendo flores, por ejemplo, no es que hago siempre la misma cosa, pero son ideas mías, digamos. Jo de petitet ja m'agradava el dibuix. I llavors, per circumstàncies de la vida, doncs vaig ser delineant en Foment d'Obres i Construccions, llavors vaig estudiar una carrera, vaig tindre coneixements tècnics, ha estat resistència de materials, molts planos, moltes coses, però tot a base de dibuix lineal. Pintar no havia pintat mai a la meva vida, el que passa és que sí, dibuixava molt, moltíssim. I bueno, com que ara vivim aquí a Torredembarra, per circumstàncies, doncs vaig conèixer unes persones que van dir, home, tu que dibuixes tant, per què no t'animes? I dic, home, és que jo pintar mai. I bueno, però més allà, pregunta, vaig anar a unes classes d'aquestes, em va atendre el mateix senyor Ciuró i em va dir que, bueno, si no has pintat mai, doncs, no sé, si fes un dibuix, aviam si et veig la idea. Li va agradar, vaig fer-ho bastant ràpid, i bueno, el senyor Antonio, aquí president, em pot dir-ho. I va dir, pots venir el dilluns que ve, el dimecres, i fem la primera classe. D'això ja ha passat 4 o 5 anys, quasi 5, i francament estic molt content, i veig que acaben sortint millor les coses, tinc facilitat, però esclar, vaig anar aprenent cada vegada més, perquè això no s'acaba mai. La majoria de les persones que es ponen aquí són autodidactes, i la verdad, de muchísimo mérito, porque es muy difícil. A la gente autodidacta, pues la perspectiva, el color, el volumen, es difícil de lograr y yo lo creo de un mérito impresionante, porque además hay cuadros, prácticamente la mayoría, que están estupendamente. Es una joya, es vida para mí, es una meditación, es un poco a carpe diem, a estar en el momento.
que cuando uno pinta no piensa a nada, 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 estás en la pintura. Y yo pienso esto quizás es la cosa más importante para mí. Sobre todo como una tranquilidad, una cosa que dius, has de procurar deixar les coses i si veus un paisatge maco o un detall o un racó, tindre aquesta il·lusió de treure el màxim profit, sobretot la llum, molt important la llum, i sobretot donar-hi un sentit de vida, de moviment, no quedar una cosa estàtica, sinó simplement que dius, sembla que això ho estic veient i que realment és així, i jo trobo que és això. L'expressió és vital per mi. CaixaForum Tarragona, l'espai per la cultura. L'espai CaixaForum d'aquesta setmana ens condueix fins a Islàndia. Una professora de la Universitat d'aquest país va fer una conferència en el marc del cicle Lletres de Viatges Universals, que es titulava Les sagues de Vinlàndia. En voleu saber més? Doncs mireu aquest reportatge. L'última sessió d'aquest cicle, a càrrec d'Erla Arrensdóttir, va girar al voltant de les sagues de Vinlàndia. Es tracta d'exploradors que es van fer la mar per descobrir noves terres. Així, l'aventura els va conduir cap a Groenlàndia, al Canadà i la costa oriental de Nord-Amèrica. Aquests islandesos són testimoni de fets històrics que expliquen l'origen i l'expansió del seu poble, així com la interacció amb els indígenes de les noves terres. En certa manera, es podria establir un paral·lelisme amb la figura de Cristòfol Colón. Se puede decir que es bastante similar en algunos, cosas. Por ejemplo, en la denominación, y bueno, pasan la denominación de las tierras en alguna característica de la tierra y luego en el encuentro con los indígenas. Hay pasajes que se parecen muy mucho al diario de Colón. Por ejemplo, relativo a las armas, la reacción de los indígenas ante las armas que no conocen y también la narración sobre su interés en objetos de ningún valor. Tanto en el diario de Colón, que trocaron oro por perlas y espejos, y en las sagas islandesas trocan pieles de animales por leche y una telita roja. CaixaForum Tarragona, l'espai per la cultura. Per acabar amb el programa d'avui, us recomanem una exposició que hi ha durant aquest mes de juny a la capital de la Conca de Barberà, a Montblanc. Antològica, Negelspack, és com es diu l'exposició. Feu un recorregut per les seves pintures i gravats i no us oblideu, la setmana que ve tornarem amb més cultura aquí, Auditori Atac 12. No em falleu, eh? Salut! Saps com em fas sentir com un ninot per la caixa, tan petit insignificant, a les teves mans un tros de fang. Tu no saps com em fas sentir com un idiota que compta el temps perdut. Entre un ja ens veurem i un avui no puc. Tu no saps reconèixer tinc d'or, et sembla una llauna, jo m'arrugo i vaig oxidant.